Jo no he nascut, no. De la pols i del fang, com una criatura fastigosa, com tothom diu per aquí. Llavors ella em va agafar i se'm va asseure als seus genolls. Que jo tenia 14 anys i ell gairebé 30. Si t'acostes, ja que no et puc matar, enclavo les ungles i t'escopo la cara.